Bona vesprada a totes i a tots, en un dia com avui en què celebrem moltes coses. Avui, 23 de novembre, celebrem que fa 35 anys de l'aprovació de la Llei d'Ensenyament del Valencià. Celebrem la 29a Setmana de les Lletres Valencianes i, sobretot, celebrem el lliurament del primer porrot jove de narrativa, que ha nascut amb molta il·lusió, perquè pensem que la nostra llengua i els nostres i les nostres joves s'ho mereixen. Amb aquesta il·lusió vam voler implicar els centres escolars, i no va ser difícil. Els directors i les directores d'escoles i instituts de seguida van dir que sí, i es van implicar de tal manera que van ajudar el Servei d'Emoció Lingüística a elaborar les bases, a elegir el jurat, a implicar el professorat del centre, a vosaltres, que sou l'esperit del naixement del porrot jove de narrativa. I el mateix va córrer amb els membres del jurat: Paco López, Núria Molons, Eduard Pastor, Xavi Gomis i Susi García, que amb molta il·lusió van dedicar part del seu temps a llegir-se les obres, a reunir-se i a avaluar-les, que no ha sigut fàcil. Només tinc paraules d'agraïment pels suggeriments i la professionalitat que ha mostrat en tot moment. Gràcies. Tampoc puc deixar d'agrair la dedicació i la sensibilitat de la jove dissenyadora, Neus Izquierdo, que ens ha creat el nostre porró jove, la passió de l'artista Carles González, d'ací de Silla, que ens ha imprès en 3D el porrot perquè els guanyadors i les guanyadores tinguin un bon record. La professionalitat i la disposició d'ajudar en tot moment els meus companys de comunicació, Ivan Salvador i Cristina Pérez, i del personal de l'Espai Jove, que ens ha acollit i ens estan organitzant aquest acte, convidant el raper Alfons el Blu, pensant en vosaltres. Com veieu, aquest porrot jove no només és un porrot, és molt més. És fruit del treball col·laboratiu en què les persones protagonistes són els 350 joves que heu participat, dels quals 27 heu quedat finalistes, 13 de primària, 8 de secundària i 6 de batxillerat. Ara bé, us he de dir que aquest porrot naix en la voluntat de potenciar l'ànima escriptora que porteu dins de vosaltres. Volem treure a la llum el planter jove que tenim a Silla, en el món de l'escriptura. I després d'haver llegit diverses obres, com a lingüista, us he de dir que molts de vosaltres, guanyadors, guanyadores o finalistes, sou un diamant en brut i que podeu arribar molt i molt lluny. Us aconsello que gaudiu a l'hora d'escriure. Escriviu històries per pur plaer, de misteri, terror, romàntiques, fictícies. Escriviu cançons de rap, poesia, dietaris. Feu volar la vostra imaginació. Jugueu amb la llengua. Traslladeu al paper el que sentiu, el que penseu. Gaudiu amb el treball d'escriure. Amb les vostres narracions podeu millorar el món. El futur és vostre i nosaltres només podem posar el nostre granet d'arena amb aquest porrot jove de narrativa per ajudar-vos i recompensar el vostre esforç. Ara ja, sense més preàmbuls, donen la paraula als membres del jurat, que ens diran unes paraules. Us anomenaran un per un a recollir el vostre obsequi i sabrem quines són les persones guanyadores i que obtindran el primer porrot jove de narrativa de primària, el primer porrot jove de narrativa de secundària i el primer porrot jove de narrativa de batxillerat, els quals rebreu un diploma, un xec de 100 euros i l'estatueta del nostre porrot jove. Bé, en principi una cosa que és important i és que tots ens agradaria tindre el porrot, però només n'hi ha tres. Ara l'Ajuntament i el Servei de Normalització Lingüística han tingut el detall que tinguem un detallet, una tassa personalitzada. Així que ara el que farem és cridar-vos per centres i aleshores farem una foto. D'acord? Després torneu al lloc, passarem a un altre centre i així successivament. Començarem per primària, després secundària i finalment batxillerat. Per no allargar-ho més, comencem ja directament a dir noms. Si esteu, vos acosteu ací i espereu que llegim tots els noms de cada col·let. Val? Vinga, comencem. Vinga, comencem per Nayara Romero Soriano, del Lluís Vives. I també demanem que acompanyi a Nayara, val? Alice Floret. Doncs la foto per aquí. Ahí van. Molt bé, moltes gràcies. A continuació, Alexia
Trigo Zaragoza, de Verge de Desemparats. I Ruth Gastaldo Aznar. Llavors, del Col·legi Sant Roc tenim a Andrea Peris García. I Yanira Pérez Delgado. Ara passem a llegir el Col·legi Patí. Marta Montsoriu Anton. Palma Gallenc Ballester. Hugo Perpinyan Carrascosa. César Gallén Ballester. Molt bé, gràcies. Col·legi Sagrada Família, Lucía Dronov Díaz. Elsa Martínez Albert. Ethan Vera Marqués. Tot seguit passem als alumnes de secundària. Comencem per Sagrada Família. Diego Domènech Domingo. Óscar Yago Ríos. De l'Institut Enric Valor, Vera Carbonell Arcediano. I Anna Calatayud Márquez. Marta Cuadros Pérez. I Sánchez Bernal. Paula Carbonell Sellers. Youyang Zhen Chen. I Carmen Macià Sánchez. I acabem amb el batxillerat. Cristian Pérez Fernández. Angélica Mascarell Merino. Natàlia Alfonso Brocal. Sònia Garrido García. Clàudia Román Gálvez. I Mireia Olmos Soler.
i ara tots sou finalistes. D'ací un ratet hi haurà tres persones que seran guanyadores. Però recordeu, sou tots guanyadors, entre cometes, val? Perquè el treball que heu fet és magnífic. I per això jo volia dir-vos unes paraules. A vosaltres, a les autoritats i als pares i amics que han vingut. En primer lloc, volem el jurat fer l'agraïment per la iniciativa que ha tingut el nostre Ajuntament a través de la Regidoria d'Educació i del seu Servei de Normalització Lingüística, perquè aquests certàmens permeten donar visibilitat als treballs de l'alumnat dels centres escolars de Silla, dins i fora de les aules, i fer de la nostra llengua el vehicle literari que ens retorna la dignitat com a poble i en dona normalitat amb el seu ús. En segon lloc, el jurat vol agrair també a les escoles i instituts del poble el treball fet que ens ha permès com a jurat treballar a gust perquè la qualitat dels treballs finalistes que s'han seleccionat és molt digna. En tercer lloc, hem d'agrair a tots els participants, els presents que esteu ací i els que s'han quedat en el col·le, val? Aquells que no han pogut vindre avui, que no han arreplegat la seva tasseta, volem agrair-vos a tots l'esforç fet i el plaer de voler compartir-ho amb nous lectors. Finalment, volem agrair la presència dels amics, amigues i familiars que avui ens acompanyen en aquest acte. Escriure és un acte comunicatiu que permet seduir i deixar transcendència quan es comparteix públicament. Vosaltres, a més, ho heu fet en el nostre valencià, una llengua que, sense desestimar-ne cap de les altres, és la llengua de les persones que hem decidit cuidar-la i estimar-la amb el seu ús quotidià i culte. Llegits els treballs, constatarem que algunes persones havíeu optat per l'argumentació i la defensa de les idees. Us mostràveu reivindicatius. Altres optareu per la ficció carregada d'ocurrències reals o imaginàries i, sobretot, de bons sentiments. Uns tercers us decantàveu per la vessant lúdica, aportar un entreteniment i diversió al possible lector. Tot això és mereixedor de ser conegut i que allò que heu escrit entre quatre parets troba una finestra oberta a un públic lector que reconega la bellesa, les veritats, la il·lusió, les inquietuds i la grandesa dels nostres joves, el futur del poble de Silla. És per això que aquest jurat recomana a les autoritats, a l'Ajuntament, que es publiquen en un volum tots els treballs finalistes i que es donen a conèixer al web de l'Ajuntament els tres treballs premiats el més aviat possible. Serà com un tast per al que vindrà després si finalment podeu fer aquest volum. I aquestes eren les paraules que us volíem dedicar per no fer-ho molt llarg. I a més, com que ens han preparat un poquet de festa, encara no us llegirem l'acte. Comencem per la festa. Com heu vist en part d'ella, Alfons el Bru ara va a cantar-vos Perdona'm, mare. Així que, Alfons, quan vulguis, avant. Moltes gràcies. Diu així. Mare, no m'esperes, desperta avui, que ja t'ho sabe. Tinc bolo no sé on i damunt no sé quan acabe. Vindran el Michimo, Marcos i Eugenio, dones gràcies. Sense inspiro a la meva vida no seria res. Sé que dediquen massa temps que els estudis. Perdona, mare, la paciència que tens és de santa. Però m'encanta viatjar i conèixer més músics. I no patis mai fred perquè el públic em fa demanda. Sé que en el fons m'entens i vols que experimente. I has apostat per mi en coses que no puc pagar-te. Sé que tinc dies que estic bobo i que rebente. Perdona, mare, t'escric a tu i a tu te cante. Només vull posar en pràctica allò que tu m'has ensenyat. La vida és més senzilla perquè tu me fas costat. Soc vulnerable i he caigut en massa trampes ja. Les
aquesta aventura. Tu eres la meva heroïna, mama. Mare, conec a molta penya que mereix la pena. No me'n recorde de la gent que pa mi era un problema. Has perdut un germà i seguissis tan guapa i tan plena que el dia de demà vull agrair-te-ho com Déu mana. Fores la meva primera nòvia i la millor mestra. Si tancava una porta tu m'obries la finestra. Avui sóc jo el que intenta fer camí, trencar fronteres. I tinc amics així, allà, ja no t'esperes. Gràcies per compartir amb mi el que t'agradava. Gràcies per estos consells per ajudar-me en els exàmens. Gràcies pel millor regal que es pot tindre una germana. I perdó per desobeir-te quan ho he fet de veres. M'endutia molts disgustos, nòvies, música i futbol. I tu has estat al meu costat si plora aquesta angústia. Escoltaràs de mi coses que no t'agradaran. Almenys no he caigut en les drogues, gràcies a tu, mama. Només vull posar a practicar i el que tu m'has ensenyat. Que tu m'has ensenyat, la vida és més senzilla perquè tu me fas costat. Tu me fas costat, tu me fas costat. Soc vulnerable i he caigut en massa trampes ja. Massa trampes ja, d'esta aventura tu eres la meva heroïna, mama. Per cada volta que no he estat així, perdona, mare. Per cada vegada que t'he mentit, perdona, mare. Per cada disgust que t'haig adonat, perdona, mare. Per totes les voltes que he abandonat, perdona, mare. Per pensar a soles en mi mateix, perdona, mare. Per ser tan impulsiu i estar flipat, perdona, mare. Per estar cego, no voler vore, perdona, mare. Per a voltes ser un covard, jo, perdona, mare. Només vull posar a practicar allò que tu m'has ensenyat. La vida és més senzilla perquè tu me fas costat. Soc vulnerable i he caigut en massa trampes ja. Esta aventura tu eres la meva heroïna, mama. Esta aventura tu eres la meva heroïna, mama. Moltes gràcies. El moment de matar els nervis. Us llegim l'acta del jurat. Bé, reunits a la Casa Palau el 12 de novembre de 2018, els assistents, el president, Francesc Joan López Sánchez, la secretària, Núria Molons Puig, i els vocals, Assumpción María García Morales, Eduard Pastor Tormo i Xavier Gómez Llorenç, varen acordar el següent. El jurat felicita els centres educatius que han participat en la convocatòria del primer Porrot Jove de Narrativa i a tot l'alumnat que hi ha participat. Llegir i escriure són actes gratificants i que ens ajuden a formar-nos millor. És per això que per tal de donar a conèixer als ciutadans i ciutadanes de Silla i en especial a les persones finalistes, totes les narracions finalistes i premiades proposem a l'Ajuntament de Silla que es comprometa a publicar-les en un volum. El volum es pot presentar en algun dels esdeveniments culturals que organitza la Regidoria de Cultura i la d'Educació de l'Ajuntament, com la Fira de Sant Sebastià o la Setmana del Llibre. Així mateix, recomanem la celebració de la segona convocatòria d'aquests prèmits abans de la finalització d'aquest curs perquè els centres educatius puguen posar-la a la PGA el projecte perquè arribi a tot l'alumnat i professorat des de sisè de primària. El veredicte del jurat. El jurat, després d'haver llegit les obres finalistes i debatre sobre aquestes, acorda concedir el primer Porrot Jove de Narrativa a les obres següents. De primària, El conte al revés. De secundària, Amema de Mariola. I batxillerat, Quilòmetre zero. Posteriorment, s'obrin els sobres tancats amb les dades de l'alumnat guanyador. Les dades són les següents. El primer, Porrot Jove de Narrativa de Primària, títol de l'obra El conte al revés, és de Balma Gallenc Ballester del Col·legi El Patí.
autorita és que vinguin amb nosaltres, que vos faran el lliurament del premi en companyia nostra. A continuació, primer porrot jove de narrativa de secundària, títol de l'obra Amema de Mariola, esperat Vera Carbonell Arcediano, d'Elies Enric Valor. Jove de narrativa de batxillerat, el títol de l'obra Quilòmetre Zero és de Natàlia Alfonso Brocal. Elies Manuel Sánchez Garnier. Tot seguit, les autoritats vos diran unes paraules i després tancarem la festa, però abans d'anar-vos-en tots, com abans hem dit, som finalistes, val? Farem una foto de tots els que heu vingut a replegar i a participar en l'acte. Val? Vinga, pues passa la paraula a Raquel. Faré un agraïment extensiu a totes les persones que han participat des d'escoles, des de casa, incentivant l'escriptura en valencià, la narrativa, amb els diferents estils, com ha explicat Paco, més reivindicatiu, més creatiu, més d'exposar els nostres somnis. Crec que l'escriptura i l'escriptura en valencià és una eina de comunicació i és una eina d'expressió que ens pot permetre, pues, fins i tot escriure unes cançons tan meravelloses com les que Alfons ens ha cantat, no? Inclús el rap. I també ens ajuda a créixer i a formar-nos. Jo com a regidora d'Educació i també de Promoció del València, pues he tingut el gust de comptar també amb el suport del Servei de Normalització Lingüística de les escoles i d'este jurat, que són també antics professors i professores directores de les nostres escoles públiques del municipi, que han aportat la qualitat a l'hora de decidir i l'avaluació i també una sèrie de propostes com la publicació de relats. Les anem a estudiar i de segur que pues, convidarem a totes i a tots a aquesta presentació del primer volum dels finalistes i guanyadores del primer porrot de narrativa jove que tenim pues, avui l'honor de poder presentar i d'haver lliurat aquestes estatuetes que ens ha fet també l'artista local Carles, que és també professor de Belles Arts, que també hi ha que agrair-li la capacitat de traslladar
logotip a un fet en tres dimensions. Moltes gràcies a totes i a tots i li passo la paraula al meu company Vicent, que acaba de seguir. Sí. Molt bona esperada a tots i a totes. Doncs pues no res, en aquesta cita tan especial que hem fet entrega del primer porrot jove, com bé dia abans, nostra companya de narrativa de la ciutat de Silla, és una iniciativa, i volia recalcar-ho, és una iniciativa de la Regidoria de Normalització Lingüística i Educació de l'Ajuntament de Silla, de la meva companya i amiga Raquel Sánchez, que naix amb l'objectiu de promoure l'ús literari del valencià dins de l'àmbit escolar del municipi de Silla. M'agradaria agrair i felicitar els principals protagonistes d'aquest esdeveniment, els joves escriptors, els participants en el concurs als quals dona la més sincera enhorabona pel molt bon nivell aconseguit amb els seus treballs. Volia recalcar també el que estava dient tantes el jurat, i és que per a mi sou tots finalistes i sou tots guanyadors exactament igual. El que passa és que al final, pues, per donar emoció, n'ha que donar tres premis, però sou tots guanyadors i guanyadores. Treballs que en consta resulten molt interessants tant per la seva temàtica com per la forma en què estan escrits, ja que cadascú de nosaltres tenim una manera d'explicar històries imaginàries o les més reals vivències. Com sabeu, dins d'unes hores entregarem els porrots d'honor a les lletres valencianes, un guardó que s'entrega des de l'any 1992 i que han guanyat escriptors valencians com Vicent Andrés Estellers, Enric Valor o Isabel Clara Simó. Escriptors que han fet història i que van començar la seva trajectòria a l'igual que vosaltres quan éreu joves. Per cert, aprofite per a dir-vos que quan acabeu, si voleu, podeu vindre al Carmen Valero, que se fa l'entrega de premis. Per això m'agradaria animar-vos a que continueu en camí de l'escriptura, una bonica forma de poder expressar les nostres emocions i sentiments. En definitiva, una bona forma de ser més lliures. Per últim, m'agradaria donar l'enhorabona de nou la meva companyera Raquel Sánchez per aquesta iniciativa i també donar-les gràcies al Servei de Normalització Lingüística, en Parc Minguet, i a tota l'organització perquè està posta a punt perquè sigui fàcil, però la veritat és que està molt bé. I te donaré l'enhorabona també, Pau, a tu i a tot el teu equip de gent jove. Moltes gràcies a tots i a totes i enhorabona de nou a Natàlia, a l'Elma i a Vera. Moltes gràcies. Preparem-vos per a ballar i celebrar això, vinga, va. Alfons. Alfons ens ha preparat. Volíem menjar molts atesos i no miraves, però era una guerra i si guanyàvem te n'anaves. Ei, mai van creure en comptes de fades, tu deixaves molles de papa per el cop i comprares. I van volar els minuts i segons, segons el teu relanx haurem canviat el món. Ja no és la lluna qui vigila els nostres passos i qui fica els nassos quan descalços acaricia el colló. Quan fem patir el petinat pujant l'acústica i els pobres eren còmplices del nostre escàndol. Quan fusionem els nostres cossos i la música que fan dels músculs i els mons volen tot pensar dos robots controlant-los i fer d'ells una experiència única. Només t'obliga a compartir-los i a tornar-los. La vida és més senzilla si la visc al teu costat respirant el poc oxigen que m'hagis deixat. I tornarà a patir de nou insomni perquè palpe la pell del meu somni. Puc ser pretensiós per voler tindre, però sé que tu eres lliure i el millor està per tindre. I tornarà a patir de nou insomni perquè palpe la pell del meu somni. Puc ser un pesat si vull retindre, però és que el millor moment del dia és quan toques el timbre. I si... Yeah. Alfons el Blum. I diu aixina. A veure. Si no sabeu fer una paella, intereseu-vos, busqueu info, aprengueu a fer-la. Però no li fiqueu qualsevol ingredient que vos passi per ahí, home! Jo no te parlo d'arròs i coses, parlo de paella, encara que avui en dia cada província se'n fa la d'ella. Valencianitat d'origen i entre Sella i Sella, un bon valencià es cria, mamà en paella, no mamella. 500 grans d'arròs, bomba o de sènia, segons l'ètnia. 800 de pollastre, 600 de conill a trossos. 400 entre bajoca i carrofó a mossos. 100 de tomateta, tritura bona pels ossos. I no t'oblides l'aigua, l'oli i el safrà, la sal i la rama de romer, i si t'animes cullerà, pimentó, roget en pols i caragols, pilotes de Nadal quan ja fa fred fonamental.
oblidar de ser bauals no tenen cabuda. Si poses xoris la aberració serà menuda. Si no saps què porta la paella, busca ajuda i no facis experiments que insulten la cultura. Cuiners de renom que poden innovar la carne. He vist paelles en pinya i m'han vingut arcaes. Quixes coses rares no les tragaria ni pagant-me. No compares un Rolls Royce en un Volkswagen. No me vingues ficant pesos, polpo sepia que no cola. Pots ficar litito i pot tomar un guet si et mola. Sofregint la carn a part d'un caldo de cassola. I la llima sale si no t'ha quedat molt bona. No vull rinya si la fas en llinya o en gas. Una bona paella amb l'aigua pels ulls que pel nas. I cap on vas, que et dices lo millor a un costaet. No eres València si no t'agrada sóc barraet. Bueno, va, ara sí que m'ajudeu a cantar, no? No eres València si no t'agrada sóc barraet. Va, una més. No eres València si no t'agrada sóc barraet. Bueno, moltes gràcies.